Les nostres capses de galetes van etiquetades en 4 idiomes, el primer és el català, el castellà, l'anglès i francès. Això ens permet que també logísticament sigui molt fàcil. La mateixa capsa es ven aquí, com a Espanya, com a Anglaterra o a França. Si tu tens contacte directe amb client català, doncs és evident que poder-te adreçar correctament al teu client en català et donarà un avantatge competitiu respecte al que no pot fer-ho. I és el mateix cas del català com que qualsevol altra llengua. Tu has de saber fer servir un ús intel·ligent de les llengües per adaptar-te cada cop més a les necessitats del teu client. Nosaltres tenim pràcticament un 80% dels socis a la franja mediterrània. En aquesta franja mediterrània el català és una llengua que s'entén i es comprèn i es parla. I si la llengua del territori és el català, jo crec que el que hem de fer és apropar-se en totes les seves comunicacions en català. Es parla molt d'ecologisme, es parla molt d'igualtat de gènere i en el nostre cas a Catalunya també hi hem d'incorporar-hi la presència raonable de l'idioma. A Galetes Tries el català és negoci perquè els nostres clients agraeixen que etiquetem amb la seva llengua. El català és negoci perquè aporta cohesió interna i dona identitat. El català és negoci perquè ens permet servir millor als nostres clients i incorporar els valors de país en els nostres productes i serveis. Fer les coses en català és complicitat, és proximitat i és empatia, és saber posar-se en el lloc de l'altre. I si el que tens a davant vol sentir-ho en català, doncs tu hauries de parlar en català, i per això el català és negoci.